El treball de recerca és una tasca de la durada de la qual varia segons cada centre, on s'ha de buscar informació, desenvolupar-la i presentar-la a propòsit de consolidar la competència de recerca de l'alumnat. Com a base de la investigació es presenta una hipòtesi que es confirmarà o es desmentirà la conclusió del treball, i el tema és de lliure elecció de l'estudiant. Aquest treball s'encomana a tots els alumnes de batxillerat de Catalunya i són dirigits per un tutor o tutora particular. Acostuma a començar el tercer trimestre del primer curs i es lliura el primer trimestre del segon curs. Per norma general és un treball individual i s'avalua tant el resultat final com el seguiment que ha tingut l'alumne al llarg de l'elaboració del treball. Després de lliurar el treball escrit, l'alumnat ha de presentar el seu treball públicament davant dels professors, que són el tribunal, i possiblement alumnes. A l'exposició es parla de les tasques realitzades i els resultats aconseguits. Aquesta exposició oral de la recerca ha d'anar acompanyada per una presentació visual. Té una durada determinada, habitualment de 15 minuts, i ha d'incloure una introducció, el cos central i les conclusions. Després de finalitzar la presentació, es dona lloc a les preguntes i la valoració del treball per part del tribunal. L'exposició oral és una de les majors pors pels alumnes quan es parla del treball de recerca. Una setmana abans, procés il·lustrat de creació d'un treball de recerca. Sobre la depressió als adolescents. El meu treball de recerca és sobre l'educació sexual i com es podria millorar. De la creació del manga. El meu treball de recerca parla sobre la dansa en la pintura. M'ho va proposar la meva tutora del treball de recerca i em va semblar bona idea i de camí, aprofitava i feia il·lustracions del seguiment, que és el que m'agrada. Perquè crec que és un bon tema per parlar a les escoles també i perquè és important, òbviament. Un tema que sempre m'ha interessat i crec que s'hauria de parlar més a les escoles, llavors m'ha agradat per fer el treball de recerca. Des de petita he estat veient sèries anime i llegint. Crec que la dansa i la pintura són dos parts fonamentals de la meva vida i que millor que juntar-les en aquest treball. Bastant bé, ja tinc el guió fet i l'exposició visual. Malament. Ara mateix una mica malament perquè tinc molta informació i haig de resumir-la. Bé. Crec que bastant bé. Faig un conjunt d'il·lustracions que són els dibuixos en viu que vaig fer a les persones a qui documentava el seguiment i passades al digital. No tinc per pràctica. Jo no faig pràctica ja que el meu TDR no consisteix en res artístic. Consisteix en la creació d'un manga en base als punts tractats durant el treball. Sí, he fet una obra, l'he dividit en 3 parts. He fet cada part una tècnica diferent. La primera és pigment, la segona és pintura i la tercera és pastel. El dia de l'exposició. Després anirem amb les emocions de l'alumnat, on explicaré abans de començar, un cop començat, l'altre de tot el treball, i finalment us parlaré de les il·lustracions i després us aplicaré les conclusions. A partir d'aquí se'm van venir com més preguntes, que eren bàsicament, és que abans la gent era més insensible o la vida era massa complicada per tocar-se els sentiments. Finalment donaré la conclusió on contestaré a les preguntes: es podria millorar l'educació sexual? Com es podria millorar? Com ens eduquen? Si jo era capaç de fer un manga seguint les característiques que fan destacar, la seva importància al llarg de la història, el gènere. Sí, a la meva vida hi ha 2 de les que em fan molt feliç, que són la dansa i la pintura, i per això vaig voler-les unir i poder respondre a les preguntes que hem fet sempre, que és si des de l'antiguitat s'ha pintat la dansa tal com la. Una setmana després, sí, al principi estava bastant nerviosa, però un cop vaig començar va anar tot. Sí, molt. Sí, estava molt nerviosa. Estava molt nerviosa. Al principi del dia no, però quan arribava el moment sí.
Em vaig sentir bé. O sigui, abans de començar estava, com ja he dit abans, molt nerviosa, però després em vaig quedar molt tranquil·la. Nerviosa però satisfeta. Estava bastant nerviosa i llavors em sentia com molt observada també, però bueno, bé. Va ser una barreja de sentiments d'entre ganes de vomitar, de plorar, però moltes ganes de finalitzar ja el treball. Al principi bastant nerviosa, però com que el tribunal em va donar molta seguretat, vaig acabar molt relaxada. Crec que estaven bastant atents i que els hi va agradar bastant, o és el que m'agrada pensar. Molt bé, bueno, com fem de costat. Jo crec que estàvem molt pendents de l'explicació i tot. Jo crec que estàvem contents i satisfets amb el que estàvem veient. I una noia em va dir que li va agradar molt la meva pràctica i això va ser molt satisfactori per mi mateixa. Jo crec que els hi va agradar, segons les cares que posava mentre estava exponent, crec que bastant. Crec que em va sortir bastant bé, però també perquè m'havia preparat molt. Bé, millor del que esperava. Crec que em va sortir bé, tot i que estava nerviosa i em costava parlar i això, però al final va sortir bé. Jo crec que bé, o sigui, sé que vaig tartamudejar i vaig estar molta estona mirant la pantalla, però crec que bé, també. Més bé del que m'esperava, la veritat. Estic molt contenta. Super aliviada i super tranquil·la i molt contenta i amb ganes de veure els de la resta. M'havia tret com un pes enorme de sobre. Molt bé, sí, molt emocionada per haver acabat per fi. Molt contenta. Superbé, super relaxada i amb un alivi